La darrera hora és que tots els 6 excursionistes ja han estat rescatats. Com bé sabem, 2 han estat els de darrera hora. Ells havien quedat a l'interior d'aquest aljub, que el sostre s'hauria esfondrat quan ells estaven disfrutant del paisatge. Aquests 2 darrers havien quedat atrapats i han hagut de menester una escala mecànica dels bombers. Altres 3 han estat evacuats pels bombers i un ha pogut sortir pel seu propi peu. Han actuat els bombers de Manacor, també de Felanitx i de Llucmajor. En aquests moments ens diuen que sí, que els 2 que quedaven ja han pogut sortir. Els estan atenent, hi ha ambulàncies. Nosaltres som tot just a 4 quilòmetres del punt exacte on s'ha produït l'accident. Ens han dit que per seguretat era millor que no pugessin perquè han de davallar els camions de bombers i també les ambulàncies, però tothom ja està bé. Segurament els duran a l'hospital, els han de fer una valoració de com es troben. Com dèiem, eren 6 excursionistes, un ha pogut sortir pel seu propi peu, 3 han estat evacuats i 2 els han rescatat amb escales mecàniques. Aquesta és la darrera hora, nosaltres seguirem aquí, intentarem parlar amb els bombers perquè ens contin tot el que ha succeït i com ha succeït i si hi ha alguna investigació del que ha pogut passar i per què s'ha esfondrat aquest sostre.